Jo crec que la cosa... El camí està cada vegada més clar i més desbrossat, en el sentit que en els últims anys ens han estat, i sobretot l'últim any i mig, han estat intentant construir un camí per retornar a l'autonomisme. Però, afortunadament, aquest camí ja s'ha vist que porta a un penya-segat, no porta enlloc. I, per tant, només queda el camí de la independència. I el camí de la independència que només té una manera de fer-la, que és sense permís d'Espanya. Perquè tothom que digui que hi ha una altra via, que hi ha la via canadenca, que hi ha la via escocesa, que hi ha la via de Montenegro, ara... Jo, ara abans de venir, he fet un tuit, jo no tenc arguments, ni tenc eloqüència, ni tenc capacitat discursiva per desmentir i deixar en ridícul tot el que diu Esquerra Republicana millor del que ho fa qualsevol vídeo d'en Junqueras del 2015. Per tant, buscau a l'hemeroteca tot el que deia en Junqueras el 2015 del que fan ara i queda absolutament desautoritzat i desmentit. Jo no ho faria millor, ni ningú crec d'aquesta sala. Ho faria tan bé com ho feia en Junqueras, per tant, millor recuperar els seus vídeos. Per tant, tot el que diuen ara és una enganyifa. Ja sabem que tot això és mentida i que l'únic camí per anar a la independència és el camí que vàrem traçar, que vàrem preparar, que vàrem estudiar entre el 2012 i el 2017. I no hi ha un altre camí. I com s'ha dit abans, ho deia Oriol, la diferència a la propera vegada que intentem avançar per aquest camí és que no ens hem d'aturar a mig pont, diguéssim, no? Quan estiguem creuant no ens podem aturar, perquè si t'atures a mig camí, això pot ser com anar en bicicleta, que si t'atures caus, no? La qüestió no és buscar un altre camí. La qüestió és agafar el camí i no mirar enrere. I sobretot no aturar-nos quan ens ataquen a mig camí, no? Perquè és un moment de cert risc, que evidentment tothom sap, i els que som aquí ho tenim perfectament assumit, que fer la independència és assumir riscos i és assumir que podem pagar uns costos perquè el benefici de la independència és tan important, és tan gran, és tan valuós que evidentment ningú ens ho regalarà. Però vist així, que ens han fet creure en els últims temps que els costos i els riscos de la independència són més grans, potser, del que havíem imaginat. Però el que també hem vist, el que també hem constatat, és que els beneficis de la independència és que el país serà molt millor del que tenim ara amb la independència, també del que pensàvem. És a dir, perquè ara sabem que Espanya és pitjor del que imaginàvem, per tant vol dir que la Catalunya independent serà millor del que teníem previst. I per tant, sí, potser ens han dit que el preu a pagar és una mica més gran, però és que el benefici també ho serà. I per tant, assumim-ho i d'això. I això assumim-ho, els que som aquí ja ho tenim assumit, però potser ens cal assumir una cosa, que ens va bé i és normal i passa tot arreu i per tant cap problema, que és que els que no són aquí poden ser exactament igual d'independentistes que nosaltres, però no podem donar per suposat que estan disposats a pagar el mateix preu que nosaltres per la independència. I això funciona arreu del món així, i assumim-ho. Nosaltres ens hi jugarem la vida, ens hi jugarem la feina, ens hi jugarem tot el que tenim per aconseguir la independència, i això no ho farà tothom, però no cal. I com que nosaltres, diguéssim d'alguna manera, liderarem aquest camí, doncs la satisfacció per nosaltres també d'aconseguir-ho serà més gran. I com deia abans, el camí de retorn a l'autonomisme no és autonomisme, sinó és una paraula que rima, que és l'abisme, i només hi ha el camí de la independència, que com deia Oriol abans, és sense permís. En podem dir unilateral, jo m'agrada dir que és sense permís de ningú, perquè evidentment la llibertat és no demanar permís. I aquest camí
té un problema, ara en aquests moments té un petit problema, que és que, evidentment, tu no trenques l'statu quo, tu no trenques un règim com l'espanyol sense ser la majoria del país. I nosaltres, els independentistes, som la majoria del país. Però els unilateralistes no som la majoria del país, perquè hi ha gent que s'ha acomodat en l'independentisme de boqueta, no? L'independentisme retòric, que són tan independentistes com socialistes el PSOE, diguéssim, no? I per tant, el PSOE té 120 anys, diguem, prometent el socialisme i està tan prop com el primer dia. I clar, no ens podem permetre que hi hagi partits independentistes que tinguin un horitzó temporal per fer la independència igual que el PSOE per fer el socialisme. I això també passa, no? Tenim uns independentistes que ara mateix estan disposats a pagar, a assumir un risc, un cost per fer la independència a zero. Per tant, aquests no hi podem comptar. I per tant no podem activar demà mateix la ruptura amb l'Estat. I el que ens queda, i jo ho deia així una mica gràficament en un llibre que vaig escriure fa un parell d'anys, que el camí cap a la independència són 3 vies. La via pactada, que és l'abisme, és la que no porta enlloc, la via unilateral, que és la que és l'única que funciona, però que ara mateix no hi podem avançar perquè hi ha molta gent que està allà caminant cap a l'abisme i, per tant, sense ells no podem avançar bé, però que hi ha el camí d'enmig, que és el camí de la desobediència civil i el camí de la lluita no violenta, que té la virtut, té la capacitat de permetre'ns avançar, de permetre'ns mantenir el conflicte obert, de permetre'ns trencar, diguéssim, qualsevol miratge autonomista, que ja ho hem aconseguit, i a la vegada ens ha de permetre, diguéssim, anar obrint, diguéssim, obrint les mires de tothom cap a visualitzar que el camí és la via unilateral. I no ens cal, per fer la desobediència civil, per fer aquesta confrontació des del carrer, des de la lluita no violenta, a ser-hi tots. Ho podem fer nosaltres, ho podem fer els que som aquí, i és aquesta acció que farà que l'altra gent que ara està mirant el Mundial de Futbol, que també hi ha independentistes que estan mirant el Mundial de Futbol, i no passa res, que quan vegin que hi ha acció, que hi ha gent confrontant-se amb l'Estat, que hi ha gent plantant cara i que hi ha gent treballant per construir el camí cap a la independència, aleshores els cridarem l'atenció i vendran i s'afegiran i aleshores serà quan tornarem a ser-hi tots per fer el salt. Sí. Jo ara, és a dir, bàsicament, el millor moment per Esquerra per convocar les eleccions seria aproximadament el mes de març, ja, després a la primavera de l'any que ve. Jo crec que no ho farà perquè, evidentment, no guanyaria les eleccions, però el que ell no sap, però que és evident per tothom, és que ja no hi haurà un millor moment per fer-les. És a dir, que si ara a la primavera del 2023 no quedaria en primer lloc, no aconseguiria guanyar les eleccions, ja no aconseguirà fer-ho mai. Ja no trobarà un millor moment per fer-les eleccions. I per tant, aquesta agonia, diguéssim, s'allargarà mentre li interessi en Salvador Illa i el PSOE, que per mi és fins que passin les eleccions espanyoles. És a dir, per poder vendre aquesta pau i aquest triomf que diuen ells, del retrobament i de la concòrdia aquesta espanyola, ells necessiten que no hi hagi eleccions aquí, que facin primer les eleccions espanyoles i que mentrestant segueixi tot d'aquesta manera tan dòcil i tan pacífica que està en aquest moment. I per tant, la nostra acció política, la nostra acció com a activistes i des de la societat civil ha de ser, d'alguna manera, curtcircuitar totes aquestes estratègies, fer d'oposició de tal manera que els seus plans no funcionin, que els seus plans no els hi vagin bé. Jo crec que en Pere Aragonès potser ja ho sap, però si no ja li direm, ell no serà mai més investit president de la Generalitat, perquè amb una vegada de mentir per ser investit ja n'hi ha prou, i espero que ningú mai més, cap partit independentista, el torni a votar com a president,
a una persona que ha promès que es presentava de candidat per culminar la independència de Catalunya i ha fet el primer govern no independentista després de l'1 d'octubre. Dit això, quan això estigui tot clar, quan hi ha la majoria, com s'ha dit abans, la majoria dels independentistes estem a l'oposició, ho has dit tu abans, la majoria dels independentistes som a l'oposició d'aquest govern, ja és impossible que pugui remuntar i aconseguir aquesta hegemonia que deien que volien. Volien l'hegemonia de l'independentisme, ja no tindran l'hegemonia de l'independentisme perquè la majoria de l'independentisme està a l'oposició, però tampoc aconseguiran l'hegemonia de l'unionisme, perquè per això ja hi ha en Salvador Illa i ara, diguéssim, supos que els hi donaran una mica de respiració suïcida fins que passin les eleccions espanyoles, perquè ara no els interessa a ells fer les eleccions. I això és el temps que tenim nosaltres per posar les piles a tota la classe política. El que cal, d'alguna manera, és fer valer una cosa que hem demostrat. I fer-la valer no amb una opció política, amb una opció electoral, amb noves opcions o llistes electorals, sinó dibuixant les regles de joc de totes les opcions que vulguin presentar-se com a independentistes a les eleccions. És a dir, jo crec que l'èxit nostre serà dibuixar el terreny de joc i dibuixar l'agenda política de qualsevol partit que vulgui presentar-se a les eleccions amb un programa independentista. I això vol dir, per exemple, que la independència es fa d'una determinada manera. No es fa per la via de Montenegro, que evidentment no porta enlloc i l'únic que fa és desacreditar l'1 d'octubre. No va per la via escocesa perquè, de fet, els escocesos ja estan estudiant la via catalana perquè el Regne Unit s'està convertint en una Espanya, s'està agafant la via espanyola. No va per la via canadenca, que evidentment al Quebec ja no governen els independentistes i, per tant, aquella via tampoc porta a la independència. Nosaltres hem de deixar molt clar quina és la via a la independència, que és la via democràtica, és la via no violenta, és la via de la desobediència civil, és la via de no demanar permís i, per tant, no és la via de pactes amb l'Estat ni de blanquejar el règim del 78, ni de fer pactes amb la monarquia, ni molt menys votar el Codi Penal espanyol. Per tant, quan hem dibuixat tot el terreny de joc i hem dit una cosa molt clara, la independència es fa com la vàrem programar abans de l'1 d'octubre i que tothom que vulgui fer política independentista a Catalunya hagi d'entrar per aquest carril i, evidentment, també amb tots els respectes i amb la màxima empatia i proximitat personal que pugui dir-ho, la independència no es fa amb hostatges dirigint els partits polítics.